em va semblar... Sí, jo esperava que el discurs de rei fos un discurs mediador i que tingués en compte tothom i que proposés diàleg i que proposés també, o sigui, fer referència a algunes de les víctimes i a la situació a la que havíem arribat. I a mi el que em va faltar és com que proposés solucions d'acostament i que pogués oferir, no, ser una figura mediadora. En el moment en què va fer les declaracions que va fer, jo em vaig sentir com una mica més com que no em representava, perquè en el fons no ens va tenir en compte els catalans, ni els que pensem d'una manera ni els que pensem d'una altra, no ens va tenir en compte. Llavors, per mi va ser una mica desil·lusionant. Crec que la figura de... O sigui, era una de les visions, una de les actuacions que va fer aquest rei, així com de les primeres importants, i crec que podria haver sigut molt més encertada.